Una festa major no seria festa major sense música i ball, d'aquí que una de les activitats més mogudes hagi estat el ball per la gent gran del barri. Com la majoria d'activitats, s'ha fet a la carpa instal·lada a la plaça Major, on els assistents han pogut ballar a cobert del sol d'estiu i al mateix temps a l'aire lliure, com a mesura per prevenir els contagis de Covid. En total, mig centenar de persones s'ha sumat a la pista de ball amb coreografies que permetien al mateix temps mantenir la diversió i la distància de seguretat. De fet, per molts dels balladors, aquesta ha estat una de les primeres activitats festives que han pogut compartir amb els seus veïns des de l'esclat de la pandèmia. D'aquí que molts hagin decidit deixar-se portar per la música des de la primera fins a l'última cançó, en la que ha estat una de les primeres cites del cap de setmana de la Festa Major de Bellavista.